Les queixes per l'atenció als usuaris de la residència de Jesús han arribat avui al Parlament. El PI ha qualificat de vergonyosa la situació del centre per a gent gran i exigeix al govern una solució de forma urgent. L'executiu assegura que l'empresa està aplicant un pla de millora i recorda novament que qui té la capacitat inspectora és el Consell d'Eivissa. Xerrant d'higiene, d'una alimentació adequada, xerrant de tenir cura d'ells. En fi, s'ha detectat el problema, vostè me parla de solucions, però de moment segueixen estant enfadats. La solució encara no ha arribat, o ha arribat. Això és el que li deman que me digui, quan arribarà aquesta solució. Jo no vull pensar que fos ma mare, o fos sa mare, o fos qualsevol de ses mares o pares d'aquestes persones. Vostè ha replicat el que ha escrit avui vespre i de matí sense escoltar el que li estan dit. Estan posant recursos des de la Conselleria d'Afers Socials i des de la Conselleria de Salut perquè això canvi. I ha d'haver temps perquè se produeixin els canvis. Ha d'haver temps perquè les coses canvis. Però mentrestant, insistes, el que té la capacitat sancionadora, el que ha de valorar si aquella residència està en condicions de tancar total o parcialment o de sancionar, és el Consell d'Eivissa. Per la seva banda, el Consell destaquen que el tancament del centre, així com la retirada de l'autorització, és la darrera opció perquè un centenar d'usuaris quedarien sense el servei. Està clar que el tancament o la retirada de l'autorització és una de les últimes possibilitats que podria contemplar el que és inspecció, però està clar que no és una cosa que vulguem ningú de nosaltres, perquè això implicaria deixar 100 usuaris sense serveis, 100 famílies, sense una atenció que per molts d'ells és de vital importància, per si immensa majoria d'ells. Ha recordat que l'expedient obert segueix el seu tràmit i que tècnics del Consell continuaran fent seguiment del pla d'actuació que està implantant l'empresa. Algunes famílies han assegurat que es continuen produint deficiències en l'atenció als usuaris i que el personal nou no és estable, ja que la setmana passada hi van fer feina dos metges que van venir de la península i ja no hi són.